Bé, doncs els reptes principals per democratitzar l'habitatge són dos, al meu entendre. Un és que la propietat actual és en propietat privada, familiar. Llavors, és trobar incentius perquè aquestes fórmules de propietat en un futur vagin caminant cap a lògiques de propietat público-cooperativa comunitària. I el segon repte principal és poder generar instruments com, per exemple, els bancs de sòl comunitaris o similars, que ja ens permeten, a través d'atracar la propietat del sòl en aquestes lògiques de propietat, facilitar l'accés a l'habitatge, que al final és el que a nosaltres ens preocupa. Els principals reptes que presenta el sector de l'energia per la seva democratització es basen en un canvi no de model energètic, sinó de paradigma. Deixar d'entendre l'energia com una mercaderia i passar-la a gestionar com un dret bàsic. Això vol dir la col·laboració entre tots els actors, entre els actors públics, els privats i els comunitaris, per garantir aquest dret i per planificar com volem fer aquest canvi de matriu.